Tres consells sobre el currículum. 1. Escull el model de currículum que més potenciï els aspectes rellevants del teu perfil, com ara el cronològic, el currículum per competències o el temàtic. 2. Adapta-la a l'oferta de treball, destacant les competències i aspectes clau per a la feina. 3. Tant el contingut com el format han de transmetre claredat, qualitat i concreció en un únic full, màxim 2. Per a saber-ne més, entra a www.sanfeliu.cat/recursos-recerca-feina i consulta més consells, models de currículum i altres recursos per a la recerca de feina. Tenim noves plantilles!